Hola, molt bona vesprada. Comencem una nova setmana i així estem quan arriba el test de magazín a Telesafor. Avui els anem a parlar de dues qüestions. Una d'elles es du a parlar d'un 85 aniversari. És el que complís la Fundació Alcohòlicos Anònimos. I nosaltres hem volgut xerrar amb dues de les persones que acudixen a aquesta entitat, Alcohòlicos Anònimos. Saben que així a la Safor tenim tres grups, un d'ells a Gandia, un altre al Grau de Gandia i un tercer a Oliva. Hem quedat amb dos de les persones que acudixen, que formen part d'aquesta família d'Alcohòlicos Anònimos. Es contaran la importància que té aquesta entitat i també es parlaran de la seva experiència, que són referents, són exemples de com actuar per a fer front a aquesta addicció, a aquesta malaltia com és l'alcoholisme. Però primer anem a escoltar la entrevista que ha realitzat el nostre company Marc Oliva, en la qual ens informa d'un nou programa que comencem este pròxim dijous, així, a les 10:30 en Telesafor. Ídolos. Vaig a donar-los tres noms. Vicente del Bosque, exseleccionador de la selecció espanyola. També Kiko Narváez, és el jugador de l'Atlètic de Madrid, o Joan Gaspar, expresident del Barça. Són tres noms grans que han estat en primera fila de l'àmbit esportiu, que són dels primers entrevistats, convidats a este nou programa Ídolos, que comença este pròxim dijous. Ens ho conta el nostre company Marc Oliva. I seguim en temps de magazín presentant-los un nou contingut del que la veritat tinc moltes, moltes ganes de que arribi fins a Telesafor, i la veritat és que està a punt d'arribar. Els faig una pregunta. Els agrada a vostès el futbol i les entrevistes més íntimes als, bueno, als futbolistes, entrenadors, presidents, a tot el món relacionat amb el futbol? Estic segur que sí, però vaig a preguntar-los algo més. I si els parle un poc de futbol, diguem, vintage, què? Bueno, estic segur que estan encantats de saber que Ídolos arriba fins a Telesafor. I tenim ja, bueno, pues a dos dels seus creadors, Diego i Jonathan. Molt bona vesprada, muy buenas tardes a ambos. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hola, ¿qué tal? Bueno, en primer lugar, antes de todo, esto de fútbol vintage me lo acabo de sacar un poco de la manga, pero más o menos está bien encaminado, ¿no? Sí, es un poco lo que buscamos, ¿no? Hablar con protagonistas del fútbol pasado, de ese que a todo el mundo le gusta, y sacar un poco esas historias que no se conocían o no se conocían del todo. Y eso es un poco lo que pretendemos, hablar con gente que antes no era accesible, pero que ahora sí, porque ya están fuera del primer plano, por así decirlo, y que nos cuenten un poco sus historias de hace años. Bueno, la verdad que suena y pinta muy, muy bien. ¿Cómo nace? Vamos a empezar por el principio. Contarme, ¿cómo nace esto de Ídolos? Bueno, la realidad es que fue un poco random, porque uno de los cuatro que empezamos empezó a juntar gente, ¿no? Uno de aquí, otro de allá, otro de acá, y nos juntó para hablar un poco de la idea y de esto que al final nació. Y lo bueno es que nació en su momento con cinco cabezas que pensábamos completamente diferente, entonces eso hacía que nos complementáramos bastante bien. Y la idea nos encajó a todos, la verdad. Bueno, deduzco que todos sois, por lógica, amantes del fútbol, evidentemente. Sí, sí, por supuesto, estudiamos todos periodismo, nos dedicamos a ello, de hecho, pero tenemos esa pasión, teníamos esa ilusión por ir un poco más allá y tener a los protagonistas, pues, que en su día idolatrábamos cerca, y creo que esta es la mejor forma de hacerlo. Bueno, la verdad que tengo muchas ganas de saber nombres, ahora hablaremos de ello. Pero bueno, contarnos, por ejemplo, ¿cuándo podremos empezar a ver Ídolos aquí en Telesafor? Bueno, yo creo que era para esta semanita que viene, podemos tener alguna cosa preparada. Si querés te puedo filtrar algún nombre, eso ya depende de lo que tú quieras, Marc. ¿Quieres que contemos algún nombre? ¿Damos alguna pistita por lo menos? Venga, dime algo. Mira, la primera que además yo me acuerdo que la disfrutamos como nenes fue, vamos a poner la de Vicente del Bosque, que
Es una entrevista que de verdad que creo que lo pasamos pipa a todos. Vicente del Bosque, bueno, yo creo que no hace falta presentarlo, evidentemente, que contarme alguna anécdota, algo que pasase allí que dijese, ostras, es que no nos lo esperábamos. ¿Cómo fue aquella entrevista? Pues la verdad es que es tal cual se ve en la televisión. Es un tío campechano, nos trató como si, prácticamente como si hubiéramos tratado siempre con él, y nos habló un poco de, pues, de todo lo que se habló en su día, de su relación con Casillas, de su relación con Xavi Hernández, cómo se gestó ese Mundial, que al final es para todos el momento cumbre en la historia del deporte español, o al menos en lo que a fútbol se refiere. O sea, que fue una charla, la verdad es que muy amena y muy divertida. Bueno, me contabais, ahora seguiremos hablando de más nombres, no vamos a decirlos todos de golpe, si no, pierdo un poco el interés, ¿no? Pero contadme, me contabais que esto nace hace varios años, erais cuatro, ahora sois siete los que estáis llevando esto de ídolos. La progresión es obvia, ¿no? Me imagino que vais a más. Sí, la verdad es que hemos ido cambiando un poco de figuras también, porque bueno, cada uno luego siguió su camino. Somos los cuatro de los cinco que empezamos inicialmente y también contamos con otros tres chicos, dos chicos y una chica, que los contactamos a través de la Universidad Complutense de Madrid, ¿no? Hablamos con la universidad diciéndoles que bueno, que teníamos un proyecto entre manos, que nos interesaría llevarlo a cabo y que pues una mano de la universidad nos, habiendo estudiado ahí, pues nos hubiera venido muy bien. Y nada, resulta que nos dijeron que sin problema, que podíamos contar con algunos chicos. Y a día de hoy, pues somos siete que formamos la misma parte cada uno, ninguno es más que otro, no hay un jefe. Y la progresión, ya te digo, nosotros la primera entrevista que hicimos fue en febrero del 2019. Uh-huh. Fue un verdadero bombazo, la última entrevista audiovisual que hizo Lorenzo Sanz, que también te filtro ese nombre para que lo tengas. Y la verdad que a partir de ahí fue todo aprendizaje, también algún que otro golpe, ¿no? Pero bien, ahora ya podemos decir que tenemos un equipo que está muy, muy asentado, que cada uno más o menos sabe lo que tiene que hacer y en lo que mejor se desenvuelve, que es lo más importante. Bueno, para que lo sepan, comentábamos antes cuando lo podrán ver este jueves, a partir de en breve, los jueves a las 10:15 de la noche será cuando se emita aquí en Telesafor. Lo que os comentaba, nacéis, crecéis, pero vosotros en principio estáis enfocados a una plataforma digital, ¿no? Sí, nos gusta que se vean las imágenes, porque al final también la imagen transmite. Y por eso nos dedicamos un poco, nos focalizamos a YouTube, y que creo que es una herramienta que nos da mucho poder de crecimiento, porque nunca hay que perder de vista que Sudamérica es un continente que también nos puede aportar mucho público, y sobre todo de habla hispana, que hay mucho hispanohablante allí. Sí, la verdad, y muchos amantes del fútbol, la verdad es que es un gran mercado. Donde podéis abriros, igual que la Safor, tengo que deciros que aquí, y además, ahora que vais a venir para acá, bueno, me consta que ya hay algún enamorado de la playa de Gandía y demás entre vosotros. Eso, de eso estoy tranquilo. Pero digo que ahora además que vais a emitir también para toda la comarca de la Safor, tendréis que empezar a empaparos un poco de todo lo que está pasando en Gandía en concreto, en la comarca también. En cuanto al fútbol, porque bueno, tenemos historias que contar de largo. No sé si os habéis enterado o os habéis informado un poco de lo que está pasando por aquí. Ahí me has pillado un poco, no te voy a mentir. Bueno, pues lo importante es que tengáis en cuenta que tenemos un proyecto que, según su propio presidente, va a llegar hasta segunda división. Veremos lo que pasa. Pero ya vendréis por aquí y podréis conocer todo el entramado que se está tejiendo aquí en Gandía. Mientras tanto, me hablabas de Vicente del Bosque. Vamos a centrarnos un poco en esa primera entrevista que podremos ver aquí en Telesafor a las 10:15 los jueves, recordarlo. ¿Cómo llegáis hasta Vicente del Bosque? Porque me imagino que no es fácil, aunque ya, bueno, está un poco más apartado del fútbol, será más accesible seguramente, pero ¿cómo llegáis hasta él? Mira, nosotros, además me acuerdo mucho cuando empezamos, ¿no? Que siempre hablábamos de la teoría esta de los 6 grados, que sí. Al final nosotros podemos llegar a quien quieras. Pues más o menos la realidad es que muchas veces nos manejamos así, vamos contactando aquí
y de repente nos hemos conseguido el contacto de Vicente del Bosque. Y uno de los compañeros, Álvaro, dijo, venga, yo le voy a llamar por teléfono y a ver qué pasa. Y le llamó por teléfono. Y que muy bien, creo que de hecho, no sé si estuvo como 5 o 6 minutos hablando por teléfono con él muy tranquilamente. Y la verdad que del Bosque accedió, yo creo que al momento, quizás no en ese momento o esa semana, pero fue muy, muy receptivo con querer hacer la entrevista. Yo creo que quizás el hecho de que no seamos y no pertenezcamos a una línea editorial en particular, en ese sentido muchas veces nos da una cierta ventaja para que la gente acceda, sabiendo que no trabajamos con ningún color. Es justo lo que te quería preguntar ahora y es por donde quería tirar. Cada uno tendréis vuestro equipo, seréis seguidores de vuestro equipo. ¿Es el mismo para todos o hay variedad de colores entre vosotros? Contadme porque esto me interesa mucho, ¿eh? No, hay variedad. Hay gente del Madrid, del Atleti, de Boca Juniors, como es el caso de Diego, y siempre le picamos un poco con qué equipo es el más grande de Argentina. Pero yo creo que eso un poco, a la hora de los entrevistados, les admiramos, la verdad, porque es así. Entonces apartamos un poco los colores. ¿Y quién no es un enamorado un poco del fútbol de antes, de las historias de antes, del fútbol de barro, ¿no? Como se suele llamar. Y entonces ahí entramos un poco todos en la misma dirección, remamos, y la verdad es que eso es un proyecto apasionante. Bueno, al final, pues como bien dices, es importante en estos casos, ¿no? Y como periodistas que somos ya todos y buscamos esa imparcialidad, que no se noten mucho los colores, aunque al final, obviamente, pues bueno, todos somos seguidores de uno u otro equipo. Lo que tenéis que tener muy claro es que os venís a una zona che de pura cepa. Creo que tendréis que buscaros, preciso, algún valencianista, si no lo tenéis ya, algún exjugador, un Fabián Ayala, Ayala ya sería para mí como, te hago la reverencia. Pero bueno, tenemos ahí a un expresidente que habla un poquito también del Valencia, de una etapa ahí un poquito rara que hubo ahí, un expresidente gallego, te lo dejo ahí. Para no meterme en líos. Bueno, Diego, una época negra para él, para el presidente gallego, pero brillante para el Valencia. Desde luego. Al final. Y también hemos, bueno, hablando de esa zona, tenemos encaminada una entrevista con un jugador que jugó en uno de los monumentos del fútbol inglés, ahí te lo dejo, y que pasó por allí por la zona. Y bueno, probablemente después del verano estemos con él. O sea que. Bueno, pues ansiosos de saber esos dos nombres. Para los que seguimos un poco la actualidad del Valencia o el pasado del Valencia, sabemos perfectamente de quién habláis. Pero bueno, vamos a dejarlo ahí mejor. Y cuando llegue, si llega, perfecto. Una de las curiosidades, por ejemplo, que os decía del fútbol de esta ciudad, por ejemplo, es que tenemos a dos exjugadores del Valencia ahora mismo en el Club de Fútbol Gandía. Jugaron poco, pero sí que es verdad que estuvieron en las filas del Valencia. Uno es Líbero Parry, que se conoció más por estar en el Albacete, y otro es Roberto Amarilla, bueno, que tuvo infinidad de equipos, entre el Racing también, el propio Valencia, y ahora es dirigente del Club de Fútbol Gandía. Por ejemplo, podríais veniros hasta aquí y estoy seguro que estarían encantados de poder ofreceros una entrevista. Así que Gandía la tenéis abierta para ello, ¿eh? No nos tientes porque tardamos en cuanto podamos, de Madrid a Gandía, creo que son 3 horas y media sin parar, o sea que no nos tientes. Bueno, esperemos a que pase esto de la pandemia y estemos en una fase en que nos podamos mover libremente por España y obviamente las puertas las tenéis más que abiertas. Bueno, pues yo creo que solo que nos queda vender, terminar de vender bien este producto como es. Bueno, tenemos a Vicente del Bosque, yo creo que poco más hace falta para vender esta primera entrevista, que me suena y me consta que no será la única que podremos ver en el primer programa. Estoy en lo cierto, ¿no? Estás en lo cierto. Tenemos también a uno de los mejores delanteros de la historia del Atlético de Madrid. Vamos, me atrevería a decirlo, que es Kiko Narváez, que también es un nombre que nos dejó muchas cositas, porque es un tío que se ha criado y ha mamado fútbol desde pequeño. Y bueno, y Diego, que habló con él, fue uno de los protagonistas de esta entrevista, pues le sacó un poco de ese jugo que todos queremos ver. Bueno, la verdad sí, que además, Kiko Narváez tiene mucho que contar, Pero además esa entrevista fue muy bonita también, porque era una de las primeras y fue muy abierto Kiko también. Estuvo muy bien. Bueno, pues estaremos atentos. Jueves a las 10:15
en Telesafor, bueno, el mejor fútbol vintage. Además, debo deciros que aquí por la zona también estamos acostumbrados al fútbol vintage, porque escritores de aquí han hecho el conocido libro Odio el fútbol moderno. Así que tenéis competencia por la zona, ¿eh? Ir con cuidado, pero estoy seguro que nos encantará, ídolos. Ansioso estoy de empezar a ver vuestras entrevistas. Muchísimas gracias por contar con nosotros y por veniros hasta la Safor para demostrarnos todo vuestro talento periodístico, que estoy seguro que es más que de sobra, y por bueno, enseñarnos esas piezas de futbolistas y esa parte más íntima de todos ellos. Muchísimas gracias, Diego y Jonathan, y a todo el equipo que hoy no puede estar, pero que sin ellos estoy seguro que tampoco sería posible todo esto. Gracias a vosotros también por contar con y por creer en ídolos. Muchas gracias, porque creo que además va a ser un proyecto que es de la mano, vamos a crecer todos, así que encantados de estar con vosotros cada jueves, como ya hemos dicho, a las 10:15. Gracias. Seguim en el Test de Magazine a Telesafor. Està a punt de complir el seu 85 aniversari. Serà el pròxim dia 10 d'este mes de juny. Així, a la nostra comarca, a la Safor Vallirana, hi ha tres grups. Una a Gandia, una al Grau de Gandia i un altre a Oliva. De què parlem? Estem parlant de la Fundació Alcohòlics Anònims. I volem compartir amb ells aquest aniversari, 85 anys. La veritat és que anem a fer un balanç i ho fem a dues persones que formen part d'este col·lectiu, podem dir d'esta família, perquè es tracta de buscar ajuda per eixir d'una addicció i amb l'ajuda d'altres companys. Es presenta ja les persones que ens acompanyen, evidentment guardant l'anonimat. Amb nosaltres, Vicent, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I també s'acompanya Juan, bona vesprada, Juan. Hola, bona vesprada. Bueno, 85 aniversari, volien celebrar-ho. N'hi ha altres grups, comentàvem així a la comarca de la Safor, per a facilitar, suposa, l'atendre, no?, a les persones que acudixen. Sí, bueno, en principi estava el grup Oliva, i que va eixir del grup Dènia, i després es va... Va ser el grup del Grau de Gandia i des de fa 3 o 4 anys està el grup de Gandia Ciutat també. I bueno, el que hem aconseguit entre els tres grups és que n'hi haguen reunions tots els dies de la setmana. Esa és la dinàmica, Juan. Feu reunions en certa periodicitat, es reuniu, parleu del vostre problema, escolteu els altres. Jo crec que això dona força, no?, per a superar. Sí, és un motiu d'esperança i fortalea el poder-nos ajuntar, el poder veure la quantitat de coses en comuns que tenim uns i altres, el poder animar-nos, el restar 24 hores sense beure, és algo que jo recomano molt a la gent que pugui tindre el problema, sí. Jo no sé vosaltres, la vostra experiència personal, des de quan esteu en contacte en la Fundació Alcohòlics Anònims? Pues mira, jo fa 25 anys, farà un any, que estic en Alcohòlics Anònims, i si alguna cosa puc dir és que pues cada dia estic més a gust. No? Hi ha persones que fa més temps, hi ha persones que fa menys temps. Nosaltres no solen donar-li molta importància al temps que portem, perquè sabem que aquesta infermetat, tu has parlat antes d'una addicció, però en realitat és una infermetat que acaba sent infermetat i addicció. Claro, perquè s'ajunten les dues coses, no? La necessitat del cos per a beure i és el no poder parar de beure. Nosaltres el considerem com una al·lèrgia física, mental i espiritual, no? Espiritual perquè acaba recabant tots els sentiments de la persona, els principis de la persona es trastoca tots, no? I física perquè la persona no pot parar de beure quan el prova, i psíquica perquè n'hi ha un clic ahir, en el moment que l'alcohòlic prova l'alcohol, pom, algo canvia. No? Entonces, la solució, pues, no prendre la primera copa durant 24 hores. Per això és important, perquè ho considerem una enfermedad incurable. Entonces, sempre hi ha que tindre en compte que uno no es pot fer una copa. Una copa porta a la segona, a la tercera, i a no poder parar de beure, i desgraciadament l'alcohòlic que no deixa de beure, pues, o bé passa per el manicomio, bé passa per l'hospital segur i al final acaba al cementeri, passant per la presó inclús, sí. Però al final acaba al cementeri, si no para de beure.
Juan, educas des de quan la Fundació? Jo porto 5 o 6 anys des d'Alcohòlics Anònims. Sense dubte és el millor que he fet jo en aquesta vida, el poder-me recuperar. Jo no podia imaginar. Així des de l'ego fem per 24 hores, de l'antiguitat no m'ho servís. Però sense dubte és el millor que he pogut fer jo. Jo no podia imaginar-me que poguera viure bé, sense pors i sense beure. I en ello estamos, de 24 hores. Acabes de dir, Juan, en ello estamos, i és que no s'ha de baixar mai la guàrdia? No, esta és una enfermedad que som molt conscients que en qualsevol moment tots els esforços de tot el que es pogut fer és molt fàcil poder-se'n anar. Entonces el fet d'estar així és una forma de reafirmar-me, no? La meva enfermedad, el meu problema, sí. I el reafirmar-me que sóc alcohòlic a mi significa que puc estar 24 hores més sense beure. Entonces em dona una sèrie de llibertat i una sèrie de vida que antes no la tenia. Perquè ahir en aquest cas és important, però això acudir, qui tinga el problema, és acudir, el millor que pot fer és acudir a Fundació Alcohòlics Anònims, però jo he de veure que hi ha gent que té el mateix problema que tu i és una gran ajuda en aquest sentit. Pues mira, era l'ajuda que jo necessitava. Hi ha persones que venen i francament, pues, el millor no és el que ells necessiten, no? Perquè Alcohòlics Anònims és pel que ho vol. No, que ho necessite, podem pensar que ho necessita molta gent, però si no vol, doncs no podem fer res tampoc, no? Però és veritat que jo quan vaig arribar allí va ser com dir, bueno, ara ja sé què és el que em passa, no? Que no sabia què era el que em passava. Realment em passaven una sèrie de coses que jo diria, però per què tinc que acabar fent això si no és el que realment vull, no? Sí. Claro, vaig entendre que sóc al·lèrgic a l'alcohol, no? Entonces, en el moment que el prove, pues, no puc parar de beure. N'hi ha persones, xiquets inclús menuts, que són al·lèrgics a la llet o al pa, o a moltes coses n'hi ha al·lèrgies. No? Pues jo sóc al·lèrgic a l'alcohol. Afortunadament no sóc al·lèrgic a res més, o sigui que el bon gust del menjar i això el tinc, no? Pues bé, no passa res, no? Ara del que es tracta és de portar una vida digna, una vida normal, una qualitat de vida. Parlem de 85 aniversari de la Fundació Alcohòlics Anònims. 85 anys, són molts anys treballant en la Fundació. No sé si podíeu comentar-me els inicis, els orígens de la Fundació. Mira, Alcohòlics Anònims va néixer a Nord-Amèrica l'any 35, més o menys. I el 10 de juny el que commemorem és quan es van conèixer Bill i Bob. Bill era un corredor de bolsa de Nova York, que l'home, pues, després de diversos ingressos en l'hospital, després d'un coma etílic i d'un delirium tremens, va eixir de l'hospital siguent una altra persona, va canviar alguna cosa en ell, no? I es va donar compte que necessitava buscar altres alcohòlics per entendre el seu problema, per tindre aquesta companyia, buscar persones com ell, no? Entonces, quan ja portava un test sense beure, el van tornar a readmitir a la bolsa, li van donar la confiança perquè anava a la ciutat d'Akron a fer unes gestions, i l'home, pues, estava nerviós. Estava sol, estava a l'hospital, les coses no li siguen bé, arriba la nit i diu, i així a la barra del bar, i què faig? Bueno, pues, va anar a la barra del bar, però per demanar canvi, per una cabina de telèfon, per cridar per telèfon, per buscar un altre alcohòlic. Vas començar a cridar a les parròquies, que era el que ell coneixia en aquest moment, no? I al final vam posar en contacte amb un doctor, amb un cirurgià, que li diuen Bob, ja tindria una seixantena d'anys. I quan es van encontrar, al final aquell home va decidir acceptar la invitació de parlar amb ell, i es van assentar els dos junts, a soles, en una habitació, i Bob, el metge, li va dir al corredor de bolsa, diu, escolta, mira, jo, per ser sincer, no tinc ganes de parlar de tot això amb ningú, perquè ja ho ha provat tot i no ho ha aconseguit mai, així que veges com te ho fas i acabem pront i m'ho de sí, no? Jo no sé en què pots ajudar-me, però jo ho he intentat tot. I Bill li va contestar, diu, no vinc a ajudar-lo a vostè perquè no sé si podré, vinc a ajudar-me a mi. Jo sé que contant-li a vostè el que a mi m'ha passat, me se'n van les ganes de beure. I això ha vingut. I, claro, aquell va obrir els ulls, i això és la xispa, no? Clar. Ahir van néixer Alcohòlics Anònims. Ah. Ahir aquestes dues persones ja van ajudar les dues a mantindre sòbrios, van crear grups i va arrencar. Avui en dia està per tot el món, pràcticament. Estan quasi 200 països, que són un muntó, no? Sí. I, bueno, pues, està ajudant a molta gent, perquè no és tot només deixar de beure.
Després hi ha, té que haver un canvi d'actitud, n'hi ha 12 passos per la recuperació de l'alcohòlic. El primer pas diu que jo sóc impotent ante l'alcohol i que la meva vida s'ha tornat ingovernable. I el resto de 12 passos són per ensenyar-me a governar la meva vida. Entonces, es recupera l'alcohòlic i recupera la família i tot l'entorn. Bueno, d'això es tracta, no? De fet, n'hi ha una associació paral·lela també, que es diu Al-Anon, que tenen el mateix programa que nosaltres. Si ho busques en internet, poses 12 passos i t'eixiran els 12 passos d'Alcohòlics Anònims. Els familiars d'Al-Anon no ens reunim junts mai, ¿vale? No ens recuperem junts, però tenim el mateix programa a seguir. O sigui, l'home recupera un puesto, la dona a l'altre, indistintament de si és un l'alcohòlic o l'altre, sí. És una associació només per familiars i dins de casa ja s'apanyaran, no? Sí. I en pau. Una cosa, cometeu 12 passos. Jo no sé, vosaltres heu superat ja aquests 12 passos? Per exemple, tu? Bueno, aquests 12 passos són un model de vida diari. Són un model de vida diari. Des de luego, poder-los fer seria una meravella. Jo, particularment, entre ells, que es faig, es torna a refer, són importants en la meva vida, com és el quart pas, que és el de conèixer-nos, no? El de fer-te un inventari personal de tu, qui eres, què és el que vols, que... En fi, és una sèrie de passos per al dia a dia estar en actiu. I, sense dubte, el que ens aporta el Alcohòlics Anònims és ser millors persones, no és altra cosa. Sí. Jo suposo que en aquest temps, perquè estem parlant d'una malaltia, hi haurà moments de tentació. Jo no sé en aquests moments, per si podeu donar exemple a altres persones que es puguen veure en aquest cas, vosaltres, si es planteja algun moment de tentació de tornar a caure, de, bueno, una copeta, no passa res, però acabeu de dir que sí, s'ha d'evitar aquesta copeta, en què pots pensar per evitar tornar a caure en la malaltia? Vale, pues està clar que antes ho he dit, el fet de les reunions, el poder-nos reafirmar la nostra malaltia dia a dia, el tindre una sèrie de companyers que en qualsevol hora del dia poden estar a la teva disposició, el tindre la literatura que ens diu d'Alcohòlics Anònims, són moltes coses que el fa saltar la xispa antes de la primera copa, no? Està clar que nosaltres som gent emocional, que les nostres emocions sempre han vingut una miqueta tocades per a la son de l'alcoholisme, aquestes situacions el dia a dia van anant tessent. Entonces, uno va tenir més fortalea tant en aquest tema com en altres aspectes de la vida. Entonces, tindre els companys d'ahir que a qualsevol hora del dia pots tindre una crida i tindre dos companys a fer-te un cafè, per dir-te el que passa per el cap, el poder dir tanta alegria com el tropeçó que hagis pogut tindre en el dia, són coses molt importants per a nosaltres, que només superes el batxe, el dia el tenim igual que un altre, afortunadament. Entonces... Crec que el teu company, quan has dit, crec que ha sigut el moment de dir-lo de la telefonada, no? De quan en algun moment has dit, és una bona eixida. És una bona eixida. Mira, quan jo vaig començar, clar, no portàvem mòbils. Mòbils n'hi havia 4, però avui dia que tens el telèfon mòbil, si no crides a ningú és perquè no vols. Sí. I clar, si uno no vol, no podem obligar a ningú. Nosaltres no anem darrere de ningú per saber si veu, si no veu, si tal, si qual. És la persona la que té que dir, che, que necessite parlar amb algú que tinc gana de veure. Pues mira, el primer que em venia a mi era la foto del grup. El grup. La foto de la reunió. Encara no me n'he anat del cap. Sí. Dir, jo recordo perfectament la foto del primer dia. Perfectament. Sé qui estava allí, qui no estava... inclús tot el que es va dir, això no m'he oblidat, i és perquè, a més, va arribant gent nova i cada vegada que ve algú nou li contem l'experiència del primer dia. Aquesta experiència sempre va recordant-la, i conforme va passant el temps, moltes coses de les que vam passar entonces vas recordant-les, sense donar-te compte, al tornar-ho a contar en veu alta, davant de tots, vas recordant coses, no? I això va enfortint-te, d'una manera o altra va enfortint-te i va passant el temps i dic, bueno, és que les ganes de veure se'n van. Quan no se'n van és si proves la primera copa. Clar. Entonces sí que no se'n van les ganes de veure. Però si no el fas la primera, les ganes de veure se'n van. Sí. I si fas una miqueta el programa, perquè tu has dit, el programa es fan els 12 passos, els 12 passos estan sempre allà, vas fent-los sempre. Ara és d'ací, ara és d'allà, ara és... el segon, després el quint, després el quart, després el 12, el que siga, no?
però sempre està ahí. Sempre està ahí, és un sistema de vida que admetís a tota classe de persones, a tota classe de pensars i a tot, és comú de tots. No, no hi ha ahí ningú dogma de dir si no pegues un botet quan t'agarren ganes de beure no te sean ni les ganes de beure, no. Tu fes el que vulguis, sí. Però no el facis la primera copa. Les ganes de beure se n'aniran. Sí. Si no fas la primera, si fas la primera no se'n van. No, veiem, per això volíem parlar amb vosaltres, perquè el vostre testimoni i la vostra actitud servirà com a referent per a aquelles persones que puguin tindre aquest problema o persones que coneixen algunes persones que tenen aquesta malaltia. Hem dit abans, per ja anar tancant aquesta xerradeta, que hi ha tres grups en la comarca de la Safor, un en Gandia, en el carrer Ciutat Laval, un altre en el Grau de Gandia, en el carrer Popa, i un tercer en Oliva, en el Centre de Participació Ciutadana, el Pinet. Però hi ha un número de telèfon, que jo vaig a dir-lo, però apareixerà en pantalla, és de la delegació en València, que està en el carrer Nord, el número 29. El número de telèfon és el 96-391-71-60. I també hi ha una pàgina web on es pot tenir tota la informació, amb tots els recursos i atencions que es pot rebre, és www.alcohólicos-anónimos.org. Pues posem el punt final. Moltíssimes gràcies, Vicent, Juan, per compartir amb nosaltres el vostre testimoni, com deia, aquesta actitud, que jo crec que quan hi ha un problema, allò important és tenir un referent, saber que no és l'únic que està ahí, i jo crec que això, el que esteu fent, servirà per a moltes persones. Una última cosa, que és per on es comencen sempre, però no ho han dit, perquè com us has presentat tu, jo no m'ha presentat. A mi em diuen Vicente, sóc alcohòlic i avui no he begut. Jo sóc Juan, sóc alcohòlic, avui no he begut, i és el millor que puc haver fet avui. Us alegrem. Que continuï, que esteu rodant aquests 12 passos contínuament sense parar, perquè això serà bona senyal. Moltes gràcies i estem a la vostra disposició sempre que vulgueu. Per cert, que arriba el dia pròxim, dia 10, el 85 aniversari de la Fundació, normalment tocaria fer jornada de portes obertes en les diferents seus, Gandia, Grau i Oliva, però en aquest estat d'alarma és impossible, però ja han donat aquests telèfons que continuaran apareixent perquè la gent contacte si ho necessita. Ara mateix ja n'hi ha, els dos grups de Gandia estan obrint físicament, vale? Però també hi ha reunions telemàticament que poden entrar, que la gent pot entrar. Si criden a aquest número de telèfon es donaran tota la informació. Són 24 hores, el telèfon és un fixe però està desviat, vale? Perquè estan atesos les 24 hores. Perfecte. Sant Juan, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, moltes gràcies. Fundació Alcohólicos Anónimos, 85 aniversari, i volíem celebrar-ho amb aquests dos testimonis que són tot un referent i la prova de que amb força, amb ajuda, es pot superar aquesta malaltia d'alcoholisme. Posem ja el punt i final a aquest test de magasina Telesafor d'avui. Gràcies per la seva atenció un dia més. Ja sabem que demà, si tenen ganes de més, saben on trobar-nos, així a Telesafor i també en la web telesafor.com. Fins aleshores, que ho passen bé.